Hola, sóc l'Albert Rivera, president de Ciutadans, i us vull felicitar a tots els oients i també als treballadors de RAC1 per la tasca que heu fet. Heu aportat, crec que, un espai a la ràdio privada de Catalunya que lidera l'audiència i que també permet que altres persones doncs, puguem estar no només en l'àmbit públic sinó privat participant dels vostres debats, de les vostres entrevistes. Així que, com sempre, agraït a la participació en aquestes zones i molta sort pel futur. Hola, sóc Alicia Sánchez Camacho. Vull felicitar-vos a tots i cadascun dels professionals de RAC1 per la celebració dels vostres 15 anys en antena. Crec que us mereixeu aquesta gran felicitació. Endegar un projecte com aquest, un projecte amb molt pocs mitjans, un projecte d'una empresa privada en la que amb pocs mitjans i amb uns grans professionals us heu convertit en una ràdio líder a Catalunya. Això demostra que el vostre gran projecte empresarial, però sobretot la qualitat dels professionals i la qualitat de la vostra tasca us ha portat a ser el que sou avui en dia. Una ràdio líder a Catalunya, una de les ràdios o la ràdio més escoltada a Catalunya. Disfruteu i gaudiu de l'èxit que us mereixeu. Soc Carme Forcadell i felicito RAC1 pels seus 15 anys i m'agrada RAC1 perquè dota de pluralitat la ràdio en català i crec que això és molt important perquè no només pel tema del contingut polític sinó també perquè enriqueix la llengua catalana. Hola, sóc la Carmen Juan. Felicitats per aquests 15 anys d'història de la que vaig tenir la sort i el privilegi de formar part a la primera graella de RAC1. Ara que molts mitjans de comunicació tanquen o tenen dificultats, és molt important celebrar aquest aniversari i mantenir-se tan jove. Recordo que un dels primers convidats que vam tenir va ser l'Uri Geller, el famós psíquic que coneixia tothom per doblegar culleres. Quan li van anar a fer la foto oficial per posar a l'àlbum de la ràdio, la càmera es va encasquillar i no hi havia manera de disparar. L'Uri Geller, sense immutar-se, va demanar la càmera, se la va col·locar entre les mans i va dir: ja està arreglada. Efectivament, la foto es va aconseguir fer. Crec que la seva màgia continua a RAC1 amb bons deixebles davant dels micròfons. Felicitats a tots. Soc la Marta Catrés i a mi m'agradaria recordar d'aquell dia que es van estrenar les emissions de RAC1 una cançó que vam voler posar per estrenar-nos, per estrenar el programa que jo presentava, que es deia Interferències, i vam voler posar Video Killed the Radio Star, per mirar a fer referència a la ràdio. I després va resultar que el seu anunciat es va convertir en veritat perquè un any i mig després vaig haver de baixar a City TV, 15 plantes més a baix, a presentar el BCN Magazine. Res, un record bonic que tinc. Per molts anys més, RAC1. Soc la de Colau i vull felicitar a RAC1 i a tots els professionals que la fan possible, perquè una democràcia necessita pluralitat informativa i mitjans independents. Soc David Fernández, de la CUP, i en català correcte mai no direm digueu-li al conde que us pugi el sou, punyeta, sinó que direm felicitats a tots els treballadors i treballadores de RAC1 per tot el que feu. Per molts anys, seguirem. Soc el Roger de Gràcia i recordo perfectament el primer dia d'emissió de RAC1 perquè jo també era allà. Jo tenia 25 anys i aquesta va ser la primera feina seriosa que vaig tenir després d'una beca, i perquè fèiem un programa a RAC1 que es deia... Hosti, com es deia? Oh, m'estic fent gran. Érem els Antivilles, això sí que me'n recordo, i ens ho vam passar molt i molt bé. Ara també us he de dir que el primer dia, quan va començar tot, estava absolutament, com deia el Màgic Andreu, acollonido, de veure Toni Soler, de veure Manel Fuentes, de veure Ramon Pellicer, etc, etc, i de no saber què hi feia un mindundi com jo allà. Ho recordo molt de carinyo i la veritat és que em va fer molta il·lusió participar en aquest projecte que ara s'ha fet tan, tan gran i que ha aconseguit tants, tants èxits i que espero que n'aconsegueixi moltíssims més. Moltíssimes felicitats, RAC1. Una abraçada. Soc Muriel Casals, la presidenta d'Òmnium Cultural. Per molts anys, RAC1. El vostre és un èxit de la ràdio en català. Us felicito pel vostre servei públic.
Un bon exemple és la vostra borsa de treball, que facilita la connexió entre gent que busca feina i empreses que necessiten treballadors. Felicitats. Endavant. Bon dia, sóc el Jordi Margarit. Felicitats, enhorabona per l'aniversari. Recordo que el primer dissabte de programació va coincidir que era un 6 de maig. El 6 de maig és el meu aniversari. I, per tant, és aquest un primer record agradabilíssim, fantàstic, de l'inici de la primera pedra. Després, també dels primers dissabtes o diumenges, no recordo exactament quin dels dos dies, el Toni Clapés va trepitjar els estudis de RAC1, precisament a la primera pedra, que ell és el padrí del programa, juntament amb la padrineta Núria Feliu. Per tant, Toni Clapés trepitja per primera vegada als estudis de RAC1 a la primera pedra com a padrí del programa i al cap d'uns anys s'incorpora a l'emissora. Soc Miquel Iceta, soc el primer secretari del PSC i vull felicitar RAC1 pel 15è aniversari, els seus oïdors i oïdores, i reconèixer una cosa que espero que no el comprometi, em bastem enamora. El meu nom és Daniel Domenjó i com a periodista, però també com a professional que va formar part dels primers anys de RAC1, volia felicitar-vos a tots per la feina feta durant aquests 15 anys. Felicitar també els oients que han consolidat aquesta proposta radiofònica molt ferma i plena de futur. I, senzillament, recordar que per mi va ser un honor ser precisament el primer redactor que va fitxar o que van fitxar els serveis informatius d'aquesta casa. De fet, cal dir-ho, la primera feina que jo vaig tenir aquí va ser, juntament amb la resta de redactors, passar-nos setmanes baixant taules, cadires, armaris, etc, per reordenar, redissenyar una redacció que pràcticament era inexistent. La vam fer possible no precisament fent periodisme els primers mesos, sinó, el que us dic, fent pràcticament interiorisme. Allò va fer encara més cohesió, va fer que fossin més pinya tots els que formaven part d'aquell nucli inicial de RAC1, que avui, per cert, alguns d'ells encara continuen tirant endavant, però per part meva només això. Moltíssimes gràcies, va ser un autèntic plaer, felicitats per la feina feta i per molts anys. Hola, sóc Santi Noia, director i conseller delegat de Mundo Deportivo, i voldria felicitar a RAC1, a tots els oients i a tota la gent que fa aquesta ràdio líder i que fa la ràdio en llibertat, en un grup en el que es fa periodisme en llibertat. Crec que és el moment de felicitar la gent que ha aconseguit aquest lideratge i fer créixer aquesta ràdio, però també voldria, i penso que és el moment potser de recordar una mica els pioners i donar, diguéssim, també una mostra de gratitud amb l'Albert Rubio, amb l'Eugeni Sallent, amb el Xavi Bosch, que van ser, d'alguna forma, jo crec que van, més a més, per aquest ordre, els que van crear una graella competitiva molt potenta i que, d'alguna forma, va aconseguir la millor barreja entre informació i entreteniment. Moltes felicitats per aquests grans 15 anys. Em dic Ramon Escardó Carulla i vaig treballar com a cap tècnic a RAC1 i RAC105 des de la gestació del projecte a mitjans del 99 i fins a l'any 2006. Realment ens en van passar de tots colors, com aquell dia en què un operari d'una companyia telefònica ens va tallar la llum, així tal com sona, dins del control central, i ens vam quedar sense electricitat i sense poder emetre durant un munt d'hores. A RAC1 vaig créixer professional i humanament. Van ser temps molt complicats al principi, però ens en vam sortir. Estimats companys i companyes de RAC1, moltes felicitats per aquests primers 15 anys i endavant amb la feina ben feta. Hola, sóc el Víctor Amela. Em sembla mentida que hagin passat 15 anys des d'aquelles nits, aquelles matinades en què els de la Contra, el Lluís Amiguet, l'Aima Sangís i jo veníem amb algun dels personatges que havíem entrevistat pel diari, per la Contra, per fer-li la versió radiofònica, no? La Contra Ràdio, que va ser un dels primers programes que va emetre RAC1 ja fa 15 anys, no? I que tenia per nosaltres, que érem periodistes de ploma, periodistes de redacció de diari, l'emoció de provar un mitjà nou al micro, l'excitació de fer una cosa distinta, no? Va estar molt bé. Bueno, vull felicitar RAC1 per aquests 15 anys i espero que en compliu molt més i res, seguiu així, que ho feu collonut. Vinga, una abraçada.